dia. Fugiu, diràs, que el poble vol ser rei. La bandera dorada que jove i empolvada. Correm, germans, a l'aire n'arbolem. Ja va la campana sona, el canó ja va trona. Anem, republicans, a la victòria, animarem. A la victòria, animarem. Mireu la que és galana, l'ensenya ciutadana. Penseu-les, que embogessin. Sí, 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 Pengeu a la xarxa que embogessin del tot. Vinga, aquí. Diuen que això és delicte d'odi. Mireu, la cara de l'odi. Jo ja tinc un odi que no et puc veure. Com ens fa la Calders, així justament allà a la zona del Bages. Encara deu ser moianès, ja, eh? Bueno, en faig unes quantes perquè així es trieu, eh? Així triem. Gràcies. Presos polítics, llibertat! Presos polítics, Thank you.
com diuen quan s'ha de ser a tot arreu. Són petonets o no hi ha res de fer, eh? Quanta valència, no hi ha res. Força, eh? Penjar la xarxa i que pugessin del tot. Exacte. Perill, eh? És la cara de l'obi, no us la mireu gaire. Aquí. Però espera que volem foto. No es toca la sola.
Oh, my God.